Joan Abelló parlava sempre de tres mestres, el més important dels quals fou el pintor i col·leccionista Carles Pellicer. En aquesta sala de la casa del pintor hi trobem diferents obres de Pellicer i objectes de la seva col·lecció. Es tracta d'una habitació atapeïda que recrea l'ambient artístic i cultural vuitcentista que es respirava a Can Pellicer. Nascut a Barcelona el 1865 i fill d'una família benestant, Carles Pellicer i Rubier es formà a la seva ciutat natal amb Antoni Caba i a París amb William Bouguereau. A la seva tornada es consolidà com a retratista de les famílies més importants de la burgesia barcelonina de l'època. Pellicer formava part dels cercles més selectes de l'alta societat i de la vida cultural de la Barcelona del tombant del segle XIX. A casa seva, situada al Passeig de Gràcia número 4, s'hi celebraven vetllades per les quals hi van desfilar destacats personatges del món de la cultura i la burgesia de la ciutat. Els compositors Enric Granados i Frederic Mompou, el pianista Frank Marshall, l'artista polifacètic Apel·les Mestres, les sopranos Maria Barrientos i Conxita Badia, l'actriu francesa Sara Bernard o les ballarines Tórtora Valencia i Anna Pavlova, entre molts d'altres. La primavera de l'any 1946, acompanyat pel pintor Pere Pruna, Abelló entrà per primer cop a Can Pellicer per continuar la seva formació artística. S'hi va estar fins a la mort del mestre, el 1959, sempre fascinat pel singular ambient que s'hi respirava. Així ho descriu Abelló a L'Hora del te, l'únic llibre que va escriure i que va publicar el 1961 en homenatge a Carles Pellicer. Llargs passadissos que conduïen al menjador, literalment farcits de teles, ceràmiques, arquetes de tots els estils, domassos i relleus. Tot plegat tenia un aire estrany, com de museu abandonat, amb un cert regust necrofílic. La casa respirava un aire nostàlgic d'abandó conscient, gairebé dolorosament assolit. Les cambres estaven plenes de papers i de records, un ram de flors marcit d'anys i més anys, una nina plena de pols i de teranyines, la tapisseria de les butaques esfilagarçada per la ganivetada subtil del temps. Quan Abelló va conèixer Pellicer, aquest ja comptava amb 81 anys i una vista molt deteriorada. Van conviure durant 14 anys, durant els quals Abelló s'enriquí de les llargues converses amb el mestre. En morir Pellicer, el pintor molletà va heretar nombrosos objectes personals seus, alguns dels quals es conserven en aquesta sala. Hi trobem apunts i dibuixos de figurins que palesen el gran interès de Pellicer per la moda i la indumentària femenina, sobretot de la dona parisenca de la Belle Époque. Dibuixos i petits olis de figures femenines que Pellicer utilitzava per l'evocació d'idees abstractes. La chaiselongue d'estil napoleònic que el pintor barceloní va fer construir per la divina Sara Bernard, igual com la que l'actriu tenia a la seva casa de París i que utilitzava durant les seves estades a Can Pellicer quan actuava a Barcelona. Una capa atribuïda també a Bernard, partitures d'Enric Granados i Frederic Mompou, el manuscrit del poema de Nadal de Salvat Papasseit, manuscrits d'Apel·les Mestres, programes de mà del Liceu, fotografies, cartells. Però sobretot, Abelló heretà de Pellicer l'esperit i els coneixements necessaris per fer una bona col·lecció d'art.